Un homenatge, sens dubte, peculiar. I el Palma Futsal també es prepara per un dels partits més complicats de l'any. Dissabte, migdia, visita Son Moixal, Movistar Inter, que arribarà disposat a llevar-li el lideratge a l'equip de Juanito. Als entrenaments d'aquesta setmana s'hi respira concentració màxima per evitar que els madrilenys se surtin amb la seva. Qui no podrà fer gaires, El Niño. Avui l'han operat del quint metatarsià del peu dret. Estarà 3 mesos de baixa. Aquesta mateixa lesió la va patir Joselito ara fa un any. Ara, el gadità es troba en el millor moment de la seva carrera. Por ahí viene Joselito, con los ojos brillantitos. Por la calle Peñón, se ha tomado 3 botellas de Coca-Cola. És Joselito, el jove que amb 24 anys ja s'està convertint en Don José. Como dijo el club, tiene que dar un paso al frente y espero que se ascienda. Perquè el gadità és el jugador que més temporades porta al Palma Futsal. Va arribar fa 7 anys, amb només 17 primaveres. Aquí ja ha crescut, aquí ja ha patit. I aquest ha de ser l'any Joselito. Aquí llevo 7 anys, ¿no? La verdad que estoy como mi casa y este año es mi año, ¿no? Es el que tengo que aprovechar. Esperemos que las lesiones me respeten y poder hacer algo bonito aquí en Palma. Y un dels somnis de Joselito es ben clar. Si puedes ganar un título con tu club, eso es algo muy bonito, ¿no? Inevitable no somiar. El Palma Futsal es líder y vol arribar per quedar. Hay mucha gente que no se lo cree, pero nosotros somos ambiciosos y siempre queremos más. Y la verdad que estar ahí arriba no nos asusta. L'ambició mou un grup que viu així el dia a dia. Somos como una familia, vamos a entrenar y es como si fuera un cumpleaños, nos reímos, nos peleamos. Yo creo que esa es la clave, ¿no? El grupo que es muy, muy importante. I aquest grup mira de tu a tu el millor equip del món. Son Moix espera Inter Movistar. Aquí saben que van a sufrir bastante, ¿no? Si no vienen al 200% van a sufrir mucho. Perquè al davant hi tindran a Joselito i el líder de la Lliga. Palma Futsal, Inter, en Son Moix, por IB3.